Hola, sóc el Gerard Cisneros i us llegiré uns poemes pel Tocats de Lletres d'aquest 2020, que és tan, tan estrany, com que no sabem si podem ser físicament, almenys hi serem virtualment. I moltes gràcies per convidar-me. Començo amb un poema, es diu Rapte. Diu: ara que seré lluny de cada lloc, ara que els cucs faran de mi vianda amorosida, àpat de pols, ara que seré lluny de cada lloc, seré arreu, per tu i per tot, i cada meu amor serà un teu amor. Ara serà lluny jo de cada lloc, no hi haurà lloc per greuges ni perdons. Seré lluny de cada joc i callaré. I ara venen uns dos, tres poemes que entren en diàleg altres poemes, sobretot del barroc, hi ha alguns motius que es repeteixen. Aquest és d'una noia que es treu els anells. De cara a l'amor, despulles de malla i prepares els dits. Ja sense ferralla, que surt sense surt, i llisca i no talla, qui parla són ells quan la boca calla. El següent és Desengany. Juga amb el motiu barroc del desengany, de la vanitat, del coneixement, les aparences que enganyen, la possibilitat del coneixement. Diu: t'has adonat que el món es desdibuixa quan apareix concreta la brotada d'esqueixos verds en una brancada de dits de bruixa? La claredat de les formes dels ulls és un miratge i és tot un engany, i l'aparença perfeta pel tany és un embull. Cal potser creure en un ésser perfecte i més alt, un vent que ho infla tot de vida, un vent enllà nostre, vent que ens convida i ens té subjectes? Només en les paraules hi ha certesa, si és que certesa és alguna cosa que pugui ser, o bé només és glosa i estranyesa. Següent, es diu Hores. Un ventet de migdia se'ns escapa i ballem i se'ns remouen blanques, plenes, les flors com blondes. I ve l'abella i fibla i ja no hi ha més vent i tot aire s'aquieta en el brunzir amic. I la nit que s'avança, la lluna, un fitó, la diana d'un vent que fuig per no tornar. Però tot vent és aire i goig de retornar. El següent és d'unes pàgines velles. Ara ja veieu com ombres en parets de groc i negre, i per cambra tot són golfes. És estranya la tribuna, que de fal potser tomba. Se'ls profana i no en feu queixa si la mort encara és dolça. Següent es diu Cerco. Les hores es fonen, no hi ha més repic. El temps, una fossa amb sense destí ni tampoc naixença. Mira, veus la pluja que amara la terra? De la podridura en sortirà un nou temps, una hora extinta. Camí sense recer, en el néixer ja fina, i en el finar reneix. Aquest següent es diu Elemental. I diu: així com jo sóc fet de fang i foc i alè que més esglai de tant que em fuig, que l'ara no és sinó un passat mai no vingut o bé un futur mai no present. Tu m'ets present que sempre fuig i jo m'hi entrego i em desfaig dels elements. Si ets quimera, jo em perdré en el desésser elemental. Si ets real, però tan real que no t'atrapi en el desori elemental, serà fatal, serà el final inevitat i compleció de l'existent. Així l'amor. I aquest darrer poema és un encàrrec fet precisament per aquesta mateixa edició del Tocats de Lletra, en un espectacle que en principi s'havia de fer o s'haurà fet o esperar. Forma part d'un recull o d'aquest espectacle, que és una espècie d'emulació de l'Spoon River, de l'antologia Spoon River, d'Edgar Lee Masters, i en el meu cas agafava la veu
de Maria Mercè Marçal. I vaig fer una mica el que vaig poder. Espero que us sembli bé. La meva divisa és el cos i la vida i l'amor. I la paraula surt del fang i de la sang i la suor. I si la divisa se'n fa triple, és per aquest dolor trinitari com una llosa. Però el pes se'n fa saó i em torno tota de lluita lleu i ferma i que té por i en la nit abraço el dia. I és el cranc amb candor qui em fina, plena i viva. Però del mal i el dolor faig vianda i paro la taula per a fer-hi l'amor. I tots aquests poemes són encara inèdits, formen part d'un recull que es diu Agra i esperem que pugui sortir aviat. Moltes gràcies i bon tocats.